Apretamos. Dina, cariño, yo creo que sabes que no pides a la niña. Terminan por el idioma, también por saber que Canaria no nos ocurre. Y la artículo de prensa que vais a probar era la nueva delegación no està... Hola, companyes, bon dia. D'on veniu? Bon dia, estem a la Ribera. De quina associació? Angelina González. Molt bé, gràcies. Podeu dir què feu així? Estaba explicándonos que tú eres la que dus el tema de la agenda feminista. Ah, això està molt bé. Jo de la Ribera. Mira que hi estan començant també de l'associació Angelina González, que si volen fer alguna difusió d'alguna activitat que estan poden contactar. Gràcies. Sí,